L'economia catalana ha crescut amb molta força. Hem passat de 3.000 a gairebé 11.000 multinacionals en 15 anys. S'han duplicat les exportacions. L'aeroport del Prat ha crescut moltíssim, el port de Barcelona també. El PIB és el més alt de la història, hi ha 3,5 milions de treballadors a Catalunya. Llavors, una mica he intentat explicar les raons per les quals això passa i els colls d'ampolla que limiten que tinguem un creixement en qualitat. Jo destacaria primer que l'euro i la moneda única, que ha fet 20 anys, han donat un marc d'estabilitat mai vist a Catalunya. És a dir, hem tingut inflació baixa durant 20 anys, tipus d'interessos baixos, un rigor en l'execució de la política monetària, una solvència, que han integrat Catalunya en el mercat europeu, i això ha fet que vingués molta gent a treballar, moltes inversions, moltes pimes, molt de turisme. Això ha tingut un impacte positiu. No? Ara les externalitats les hem de revisar, no? I les hem de... I una externalitat, per exemple, és no tenir un corredor mediterrani, no tenir una connexió ferroviària dels nostres ports que permetin treure camions de les autopistes, que permetin descongestionar el tràfic, que facin més sostenible i més rendible el transport de mercaderies. No? El port de Barcelona és líder en ferrocarril a l'estat espanyol, ja fa 20 anys que treu la meitat dels cotxes que es porta a Seat en tren fins al port, té tota una distribució cap a Saragossa, cap a Madrid, molt, molt interessant en ferrocarril. Bé, doncs ara això li cal seguir ampliant-ho i donant-li força i empenta. No? Sí, una de les causes de l'afebliment del creixement europeu és, diguem-ne, l'excessiva burocràcia. Avui ja ho reconeix tothom. Hem anat molt enllà des del sector públic per trobar les garanties que evitin que el diner públic sigui desviat i que hi hagi corrupció. Això està molt bé, però de l'altra banda hem d'agilitzar els terminis, per exemple, per les renovables, no? Per exemple, per les obres ferroviàries. No pot ser que es desviés el riu Llobregat l'any 2003 i que l'any 2024 encara no tinguem els trens que permetin treure per ferrocarril, no per camió, els 3 milions de contenidors que arriben cada any al port de Barcelona. No? I això està encallat en la burocràcia, a Madrid, els informes de medi ambient, que això hauria de ser un procediment molt més àgil, perquè a l'antiga llera del riu Llobregat no hi ha, diguem-ne, biodiversitat molt apreciable, diguem-ne, era un espai on no hi havia res, diguem-ne, no? Quan es va treure l'aigua. No? Per tant, no s'entén que hi hagi aquest excés de zel, no? o si s'entén, si és que s'interpreta en la dinàmica de Madrid, que hem vist tantes vegades en què l'obra pública a Catalunya té un altre ritme del que té a Madrid, per exemple. No? La Fira de Barcelona és un gran motor d'activitat i parlant amb presidents de diferents congressos que es fan a l'any, et diuen, mira, diu, un xinès i un nord-americà senten que Barcelona estan com a casa. Diu, això és una mena, això diu, no passa en lloc més del món. I això és un gran actiu que heu de preservar. És a dir, sou com una mena de Suïssa tecnològica, no? Des del punt de vista de que la ciutat té una història, una obertura, una tradició, una manera de fer, un clima, una cultura que fa que aquí molta gent del món s'hi trobi bé, no? I això és molt important de cara a tenir uns congressos que el Mobile Congress ha sigut decisiu perquè arrenqués tot el districte tecnològic del 22 arroba, tota la potència de Barcelona i de Catalunya com a centre tecnològic, no? de les noves tecnologies. No? Per tant, doncs bé, tenim uns actius que hem de saber mimar, de treballar i d'activar i d'orientar-los perquè segueixin donant fruit a l'economia productiva. Sí, no pot ser que estiguem qüestionant constantment algunes coses essencials per a l'economia catalana. Per exemple, els creuers. Els creuers tenen unes externalitats negatives que s'han de resoldre. I, de fet, la indústria dels creuers són els vaixells més moderns, són els que d'aquí poc temps ja aniran electrificats quan entren i surten dels molls, agafen aigua de mar i la dessalen, per tant no treuen aigua de boca a les ciutats on arriben. Per tant, ja hi ha un gran esforç. El Port de Barcelona és líder en aquest sentit, amb la indústria dels creuers, per minimitzar els impactes negatius, però en canvi, des del punt de vista positiu, doncs, el fet de que a Barcelona hi vinguin centenars de milers de creueristes nord-americans dona a Barcelona 14 vols directes amb Estats Units que si no, no tindríem.
I això per tota l'economia catalana és essencial. Pel sector exportador, per les fires i congressos, per la cultura, per l'oci, per l'esport, per la recerca a les universitats, per la sanitat, és molt important estar connectat amb vols directes amb ciutats dels Estats Units, i això és gràcies als creuers. I llavors, si alegrament diem no, ara els creuers els traurem, no, això té un impacte sobre l'economia catalana molt negatiu. I per tant no podem qüestionar constantment les bases de la nostra prosperitat i del nostre model d'èxit. I per això quan hi ha alguns partits que frivolitzen amb aquestes qüestions, doncs hem de sortir amb dades i amb rigor a contrarrestar doncs aquest populisme i aquesta demagogia que es fa moltes vegades amb molta frivolitat.